carter Pat amb el seu bonicat. Ben d'hora al matí, el sol ja ha sortit, carrega el correu al seu furgó. El carter Pat amb el seu bonicat. Música d'ocells, paisatges molt bells. Veient tot això el Pat és molt feliç. Tothom el coneix quan passa amb el furgó. Els amics somriuen i tots saluden. Potser això no se sap mai. Trucarà. Ring. I cartes aturat. El carter Pat amb el seu bonicat. Música d'ocells, paisatges molt bells. Veient tot això el Pat és molt feliç. Veient tot això el Pat és molt feliç. Pat el carter, servei d'entregues especials. Bernie el lloro. Apa, ja està, Julian. Gràcies, papa. Bon dia. Hola a tothom. O sigui que aquest cap de setmana fareu una ruta per la natura a Pencaster. Sí, mirarem de localitzar tota la fauna que visqui a la ciutat. Oh, Mireu, parlant d'animals. sí, una mica animalot sí que ho és. Adéu! Que trobeu molts animals. Digui, servei d'entregues especials. Pat, sóc el Ben. Tinc una entrega urgent. Entrega brutal! Entrega brutal! Brutal? No, deixa estar això. Que deixi estar el què? No, tu no, Pat. Ben, passa alguna cosa? Quan trigaràs a arribar? Venim de seguida. Tenim una entrega especial. A veure què ens tocarà avui. Servei d'entregues especials. Què serà el que ha d'entregar? No, això no és teu! Hola. Ah, hola, Pat. Quina alegria veure't. Hola, Pat! Hola, Pat! Sí, és un lloro. És la teva entrega especial. L'han trobat perdut a la plaça del mercat. Es diu Bernie. Bernie! Bernie! Ve d'una reserva de lloros que és a uns 80 quilòmetres d'aquí. Oh, i ha volat des d'allà? Pobre, deu estar rebentat. Sí que ho està. L'hauries de portar a la consulta de l'Amy. Ella li farà una revisió completa i el tornarà a casa. A casa! Fes-me un petó! Fes-me un petó! Oh, vigila. I recordeu que hi ha una sorpresa especial per la persona que vegi l'animal més interessant. Mireu! Una ploma de lloro! Una ploma de lloro? Opa! Els lloros viuen a la selva i no a Pencaster. La teniu allà. Oh, ara ha volat. Però si jo l'he vist. Sé que l'he vist. Brutal! Brutal! Posem-nos en marxa, Bernie. Ara t'hem de portar a Cal Amy de pressa. Espera, Pat. L'Amy m'ha demanat si podies comprar fruita pel Bernie. Bananes o el que sigui. Bananes! Bananes! Comprarem bananes. I l'has de portar amb tu, vagis on vagis. Als lloros no els agrada gens ni mica que els deixin sols. No pateixis, home. No el perdré de vista. Bon dia, Michael. Bon dia, Michael! Bon dia, Michael! Bon dia, Pat. Quin lloro més maco. Sí, és la meva entrega especial per l'Amy. Li vull comprar unes bananes. Bananes! Bananes! Ho sento, Pat. Se m'han acabat les bananes. Tinc albercocs, nabius, mangos, melons... Bananes! Bananes!
Prova-ho al cafè de l'estació. La Nisha normalment té fruita. Perfecte, moltes gràcies. Adéu. I un kiwi? Hola, Arthur. Bananes, bananes. Hola. Es diu Bernie i és un ocell molt eixerit. Li agrada molt menjar bananes i també diu molt bé el nom. Bananes, bananes. El Bernie, del pati al gest bon amic. Què li agrada? Les bananes! Què li agrada? Les bananes! Què li agrada? Les bananes! Bananes, bananes. I aquí ho tens, Alf. I cap on aneu vosaltres dos? El meu pare em porta a Pencaster perquè provi el monopatí nou. Mira! Ui, que maco! Doncs afanyeu-vos! L'exprés de Pencaster acaba d'arribar. Gràcies, Nisha! Adéu! Bananes, bananes. Hola a tothom. Pat, què carai hi portes aquí dintre? Un lloro amb molta gana. Tens bananes? Bananes, bananes. Mira, aquí les tens. Serveix-te tu mateix. Gràcies, Nisha. Ostres! És un lloro de veritat. El puc veure? Sara, no! Bernie, torna! Corre, Jess! Ajay, atura el tren! Hola, Pat, hola, Pat. Ajay! Oh, no! Para! Adéu, adéu. Vinga, Jess, que seguirem el tren. Mira, va per allà. Bananes, bananes. Ja falta poc per arribar. Digui? Pat, sóc el Ben. Es pot saber què passa? Vas en direcció contrària. Sí, un petit problema. El Bernie s'ha escapat. Què? Ha pujat el tren que va de Greendale a Pencaster. L'estic perseguint. Molt bé. Li diré a l'Amy que hi aniràs més tard. Bona sort! No em diguis que encara busques el lloro de Pencaster, oi? Mireu! Hi ha un lloro a l'Express! Al costat del Bill i el seu pare. Julian! Aquest és l'últim model de monopatí. És una al·lucinada. Estic aprenent a fer una pila d'acrobàcies. Bill, el lloro no t'entén, fill. Segur que sí. Monopatí al·lucinada, monopatí al·lucinada. Ho veus? Mare meva. Ajay, has vist el meu lloro? El teu lloro? Ei, tu! Torna'm el meu monopatí! Monopatí, monopatí. Bernie! Hola, Pat, hola, Pat. Mira, Bernie! Una banana boníssima! Al·lucinant! Al·lucinant, al·lucinant. Vinga, anem! Però ja he vist un lloro de debò. Julian, a Pencaster no n'hi ha de lloros. I a més, els lloros volen i no van amb tren. Mireu! El lloro un altre cop! Amb un monopatí! Julian, que no som tan idiotes! Al·lucinant. Digui, central de correus de Pencaster. Ben a l'aparell. Ben,
Hola, sóc l'Amy. Se'n sap res del Pat? Encara no, però segur que trobarà el nostre lloro perdut. Això espero. El Bernie és d'una raça poc corrent. L'hem de recuperar sense que prengui mal. Bon dia, senyor Selby. Bon dia, senyora Goggins. Porta una bufanda molt maca i molt llarga. Gràcies. Ai, és un regal que em va fer la meva germana d'Escòcia. Ai, em penso que no devia entendre gaire bé les mides. Vigileu tots! Monopatí brutal! Monopatí brutal! Atenció! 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 Bufanda! Bernie, vés en compte! Mare meva! Oh! Ai, senyor! Bernie, la meva entrega especial! Bernie! Oh! No tinguis por, Bernie! Ara venim a buscar-te! Servei de rescat d'entregues especials. Ja venim! Vigila, Pat! Vigila, vigila! Sortiràs! No pateixis, Bernie! Ja t'atrapem! Ja la tenim en compte! Sembla que hi hagi algú al llac. És el meu pare! I mireu, més endavant, a l'altra barca! Ostres! Això no és possible! Oh, doncs sí, ho és! És un lloro! Sí! Aguanta, Bernie! Ja et tinc! Hola, Bernie! Hola, Pat! Hola, Pat! Vinga, ja et podem portar a terra ferma. L'ha salvat! El meu pare ha rescatat el lloro! Felicitats, Pat! I tu també, Julian. Definitivament em penso que has vist l'animal més interessant. Oh! Genial! Moltes gràcies, senyoreta. I un altre cop et creurem, Julian. Sí! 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 Vinga, Jess, continuem l'entrega d'aquest paquet especial. Bananes! Bananes! Pat, has arribat. Aquí tens una entrega molt especial. Entrega especial! Entrega especial! Veig que avui has viscut una bona aventura, oi? Brutal! Brutal! Està en perfecte estat. Adéu, Bernie. Et vindrem a veure aviat. Al·lucinant! Al·lucinant! Fes-me un petó! Fes-me un petó! Servei d'entregues especials. Una altra missió complida. Entregues especials! Missió complida! Ah! Servei d'entregues especials. El Pat se n'hi va. Servei d'entregues especials. Què serà el que ha d'entregar? El carter Pat S.E.E. en un no res ja ha arribat. Missió complida!